Després de l'ocupació xinesa del Tíbet, molts infants refugiats a l'Índia es van trobar orfes o separats de les seves famílies. Per això es va crear un centre per acollir-los que encara ara està en funcionament per als refugiats tibetans. El col·lectiu fotogràfic Troba Foto mostra alguns d'aquests infants refugiats en imatges. Algunes es poden veure a l'exposició fotogràfica de Gràcia Solidària junt amb altres captures de projectes solidaris. Gràcia Solidària engloba 12 entitats de cooperació internacional. Les entitats troben tant o més important la seva tasca a països poc desenvolupats com poder explicar a la resta de societat què està passant en les zones en què treballen. Per aquest motiu, fa 3 anys van crear el concurs de fotografia Gràcia Solidària que ha guanyat Mari Carmen Callejo de Troba Foto. En concreto está hecha en el patio de la guardería cuando los niños pues salen a jugar y bueno, en ese momento pues había un gran revuelo y bueno, me fijé en este niño que estaba intentando descubrir ahí el solo cómo abrir el grifo y demás y bueno, me llamó bastante la atención, ¿no? Cada entitat i professionals i fotògrafs presenten imatges d'aquestes realitats socials, humanitàries, urbanístiques per intentar sensibilitzar una mica i apropar la gent i d'alguna manera que la gent es conscienci i que la gent també comenci a plantejar-se de participar, d'ajudar-nos. Són milers i milers de persones que reben aquest ajut de les entitats de Gràcia i que val la pena que això tingui una mica més de ressò. Les entitats de Gràcia Solidària han dirigit especialment els seus projectes al sector de la infància, en l'àmbit de salut, escolarització, sobretot en educació. Un dels objectius és trencar els tabús que encara perduren en aquestes societats, ajudant els que han de ser el futur d'aquests territoris.